Aquí també és més fàcil relacionar. Per exemple, al meu carrer, jo porto molt poc temps on visc, al barri gòtic, i ja parlo amb tothom, els veïns, el porter, els nois del restaurant a baix i no sé què. I a Suècia no passa això. Estava vivint a Gotemburgo 4 anys, un pis. No coneixia els meus veïns. De cara, pot ser, però... un hola. I res més, a les escales. I ja et conviden a festes, a... de baix o damunt, no sé, a mi... crec que de caràcter soc més així.